Bon dia, sóc Joan Pastor, del celler Joan de la Casa. Estem en la partida de Benimarraig, en el municipi de Benissa. I un poc el que us vull contar és un poc els mètodes d'elaboració que fem i el que fem també és servir al camp, en el camp, fent servir agricultura ecològica. Únicament fem un tractament de sofre durant tot l'any. I després en el celler, pues, també els nostres criteris és la mínima intervenció. Fermenten en llevats naturals, en llevats que venen del camp, i no fent correccions al most. Treballem principalment en les varietats autòctones, que és per als blancs el moscatell, i per al negre la varietat Giró, és el Giró. Què més coses volia contar-vos? Un poc quan vam començar a treballar en els moscatells, el que teníem clar és que volíem fer un moscatell diferent, no? Volíem diferenciar-nos del que es feia a la resta, un poc per a demostrar que en la varietat moscatell, pues, es poden fer altres varietats i altres elaboracions, volia dir, i altres vins diferents de lo que és habitual o de lo que estàvem acostumbrats fins al moment en la varietat moscatell. Per això vam buscar vinyes velles de moscatell, van retrasar la verema de lo que era habitual fins al moment per a obtindre raïms amb més graduació, amb més concentració aromàtica. I després tot això ho van recolzar en les maceracions, en les pells. No? Van voler buscar, en certa manera, una elaboració ancestral per a diferenciar-nos un poc dels moscatells habituals de la zona. I no sé què dir-vos més. Thank you.